quan s'acosten eleccions, tots són obres d'inauguracions. Quins collons! S'ha acabat la bateria, no! Ai, por Dios. Ara arriba la Quaresma, s'ha acabat el Carnaval i hem fet la festa de comiat al rei Carnestoltes. I això ho hem fet també entrant la sardina, no només entre les flames, sinó també a la panxeta de tots els que han vingut al jardí. Cada vegada la gent va participar més a l'enterrament de la sardina, que és un acte absolutament tradicional que haurem de potenciar d'any en any.